El cuidado de la boca debe iniciarse con el propio nacimiento del bebé, limpiando con una gasa sus encías y más adelante con un cepillo para bebés. Después serán ellos los que con la supervisión de un adulto cepillen sus dientes. Es muy importante que adquieran buenos hábitos desde bien pequeños, por eso recomendamos visitar al odontopediatra para proteger su salud oral a partir del primer año de vida. El centre excursionista Pitallat ha anunciat que la caminada solidària que organitza per aquest diumenge endarrereix la sortida. Doncs bé, hem vist que ens coincideix amb el canvi d'horari que, que hi ha de cara a l'estiu. Llavors hem pensat, home, potser millor que deixem a la gent dormir una horeta més a casa seva i, bueno, com que volem que sigui un event massiu i multitudinari, com totes les altres vegades que hem tingut, doncs creiem important fer un canvi. I en Junta ho hem decidit aquest matí. Els motius alegats pel centre excursionista pitallat són els següents. Pensem que és un event solidari, que val la pena doncs, que el poble s'hi aboqui. Llavors, bueno, estem veient que les, les inscripcions no són tan fortes com altres anys. Creiem que aquest pot ser un dels motius i per això pues, fem una crida a tota la població de Sant Andreu de la Barca, que sempre ha sigut molt solidària, perquè ens doni un cop de mà amb mar endins i pugui ser un èxit. Així mateix, la resta prevista en els dos itineraris es manté. Doncs mira, tenim dos itineraris, el, un de 13 quilòmetres, que és el curt, i un altre d'uns 17 i mig. són dos recorreguts molt divertits, en el qual en el recorregut llarg, pels més agosarats, tindrem un parell de cordetes per fer una mica de grimpada, per fer una mica més entretingut, sobretot per les criatures, però són itineraris molt senzills, circulars, sense cap mena de dificultat per passar una bona estona i conèixer els boscos del poble. Les sortides durant terme a l'esplanada del mercat setmanal a dos quarts de deu del matí i no a dos quarts de nou, com en principi estava previst.